Ei, molt bones a tothom, què tal? Espero que esteu bé. Benvinguts a un nou episodi de 100 Summer Days. Avui estic aquí amb nous. Bones. I òbviament també tenim a l'Il. Bones, let's go! Doncs hem canviat de set, ja ho veieu. Això és Espot, és un poble del Pirineu català i hem pujat així una mica de retiro espiritual i a gravar l'últim episodi d'aquesta temporada, que el farem una mica de cloenda. Així darrere de càmeres no tenim a ningú, així que me toca a mi fer de botons avui. Estic aquí, ja em anireu veient tocant això, aquí tinc el controlador i tot. I doncs això, avui no tenim convidat. No tenim convidat, però tenim a Joe convidat com a tal per entrevistar-lo, no? Que segurament Joe té moltes coses a dir i molt interessants, però si voleu saber-ne més d'ell, escriu-li un DM per Instagram i ell us farà 5 cèntims de gym o de Fórmula 1, que en sap bastant, no? Però el portem més enllà d'això com a qualitat de col·lega. Realment amb Joe ens coneixem de fa bastant ja. Hem viscut a Dinamarca els dos junts i tot, i ha estat veient-se tots els... I d'altres aventures. Veient-se d'altres aventures. Ve com a representant del públic, com algú que ha vist tots els vídeos que hi ha i que sap més o menys com anar la cosa. Presenta't, dis 4 coses a la gent. Jo crec que més o menys ja ho has dit tot. Jo sóc el Joel, sóc amic d'aquests dos xavals que tenen un podcast. I no res, avui com a tancar la temporada, jo encantat d'estar aquí. Últim episodi, així comentem una mica per sobre curiositats i jo què sé. També una mica comentem per sobre els episodis, que quins més ens han agradat o tal, o inclús quina projecció tenim per a la segona temporada, que ja anem avisant de que n'hi haurà, i també una mica de xarra així informal, no? Sí, serà bastant més informal que les demés, ja l'hem fet en català per estar més... perquè nosaltres normalment entre nosaltres parlem en català, ja heu vist que canviem d'idioma sense problema, però sempre surt més natural. Amb la qual això serà per avui, comentar una mica què hem fet, què farem. Ja us avancem que hi haurà segona temporada i si tot va bé seguirà endavant això. I tota la pesca, no? I comentar també així com a curiositat, aquest lloc no només és molt bonic, ara ja està quasi tirant cap a la nit i no ho veureu gaire, és molt bonic, el Pirineu, us el recomano, però també és especial perquè és on va començar el podcast, realment. Nous i jo estàvem fent un retiro espiritual, així de pujar un fin de... olorar les roses, l'aire pur, sortir de la ciutat, desconnectar per connectar. I vam començar amb la tonteria aquesta de tío, somos muy graciosos, deberíamos hacer un podcast, ¿no? I com ens coneixen els col·legues, que no només Joe forma part de la gang, sinó que també tenim altres que ens han anat veient els episodis i comentant, no? Tenim més amics. Tenim més amics, xavals. Sí, la idea principal era gravar així amb uns quants i tal, i anar-los tornant, o d'alguna manera que hi hagués més gent, però ja ho farem per la segona temporada, perquè per tema dates i tal hem agafat un dia complicat, en què està tothom fora o fent coses ja. I no ha pogut ser, però també estem així més en caliu. Sí. I no res, la qüestió que ells se refereixen moltes vegades a tant Nous com a jo, com a Phineas i Ferb, perquè aquestes tonteries que sempre, el podcast o muntar o organitzar X cosa, normalment la gent ho comenta així com en conya, no? I es queda molt penjat. Llavors, aquestes converses que se'n van a flipar des de sí, farem això i això altre i tal. I doncs, òbviament no ho farem, però està guai parlar-ho. Nosaltres ho fem en sèrio. Nosaltres quan parlem d'aquestes coses, al final ho acabem fent, normalment. I jo diria que poder 6 o 7 mesos, no, 5 o 6 mesos després de comentar que podríem fer un podcast, aquí estem fent la cloenda, no? I no res, i ara ja una mica he comentat això, la idea del podcast i tal, passar a Joel, apunta'm amb la càmera. Joel, el teu episodi preferit? Episodi preferit yo te diría que el primero de todos. La verdad que para mí es muy top. Una buena sugar mami la tenéis que tener. Eso sí que es un buen consejo que os quiero decir. Buscarnos una sugar mami. Buscaros una sugar mami
que yo tengo un par y la verdad que no me da nada mal. El primer dos m'agrada bastant, però és que també hi ha diferents opinions, ¿sabes? Sobre el que és el preferit, perquè n'hi ha alguns que m'han sorprès com a temes de, jo què sé, de més intel·lectuals que m'han agradat molt més. Més interessants. Exacte. N'hi ha alguns altres que són més, jo què sé, polèmics o... Sí, exacte, més salseros, més entretinguts, més graciosos, potser... Sí, llavors, no sé, el primer jo crec que ja us ho he comentat, me sembla un episodi perfecte per començar el podcast, el vaig disfrutar des del primer minut fins a l'últim, espero que vosaltres també l'hagueu disfrutat. Nosaltres moltíssim, a més estàvem així com, bueno, no tallats tampoc, però sí que primera vegada que ens plantàvem davant d'una càmera amb un micro aquí i tirat 40 minuts aquí parlant, que bueno, 40 minuts però vam gravar igual una hora i mitja, 2 hores. Nosaltres tenim zero background de tant so com vídeo, com inclús de periodisme així, d'entrevistadors. Sí. O sigui, ni a nivell tècnic, ni a nivell artístic, ni de fer el plano, configurar la càmera, luego editar després, que també és una feinada que no sabíem res. Res, simplement ens hem tirat a la piscina i bueno, esperem que, òbviament, se note la progressió i la millora, no? Sí, jo diria que sí. Espero que us hagi... Per no comprar cap a casa. Jo crec que la progressió a partir del 6 episodi, si no m'equivoco, del Golfo, jo crec que va haver una gran progressió tant en tema de qualitat de planos i en àudio. Sí, és que aquell va ser també perquè el cinquè, que és Dani, aquest noi que és fotògraf però ha fet molts viatges i tal. Ella trabajaba por su cuenta y cuando llegaba del congreso, yo estaba viviendo en un piso que tenía barrotes antisuicidios y tenía un segurata que no me dejaba salir de la puerta. Y cuando ella llegaba, el segurata se iba y me obligaba a follar con ella. En plan, un poco como esclavo sexual. Sí, prácticamente era una esclavización sexual. I aquest noi ens va ensenyar molt sobre càmeres, sobre edició, sobre planos, com fer-los, com millorar bàsicament lo bàsic que teníem. Ens va donar unes bases molt bones per anar fent i després més endavant, bueno, com ja saps, un amic de Joel és tècnic de so. Shout-out per Adam. Shout-out per Adam. Impossible acabar així de bé la temporada sense ell perquè tenim uns problemes de so que no us feu creus, però vamos. I ja se sentia malament al vídeo i allò ja estava editat i passat per 1000 merdes i molt millorat respecte al que teníem per treballar en un principi. Era una aliada. I ara es notarà la millora i de cara a la següent temporada, que ja avancem que n'hi haurà, tenim pensat millorar-ho encara més, però bueno, ja arribarem amb això. Jo vull tornar a lo que ha dit Joe abans, dels baremos aquests per mesurar com de cundiosos han estat els episodis. Jo en tinc 3, que és òbviament interessant. L'altre, sí, dis-li salsero, dis-li en plan més Telecinco. Exacte, una història random. I l'altre és més il·lusió personal meva com a entrevistador. I voldria mencionar com a il·lusionant per mi... Sí, els teus preferits. Els meus preferits, vaya brand. Aquí teniu el clip. Els meus preferits en aquests baremos són de salsero, Adrià Guiu. Tema First Dates. ¿Cómo se vive desde dentro? Fue bestia. Programa. ¿Cómo te encontraste? Genial. O sea, en mi salsa, con el Carlos Sobera suele llegar, un saludo de puta madre, genial. Una cena espectacular a reventar, o sea, bestial, o sea, súper bien, la verdad. O sea, y con la chica, ¿cómo se llamaba la chica de todo esto? Bueno, sinceramente, como tengo bastantes mujeres y tal, si te digo la verdad, ni me acuerdo del nombre ya, pero... ¿Has mantenido contacto con ella un poco? Bueno, ha sido ella más que nada. Más bien ella, un par de mensajes ha recibido en mi móvil, ¿no? En mi iPhone, pero no... ¿Tipo qué se puede decir? A ver si vienes por Barcelona... Hola, cariñete, pero yo directamente lo siento mucho, pero se llevó el visto, ¿no? Me sabe mal, pero... Va muy cotizado aquí nuestro colega Adrián. Sí, así mismo. Estás trabajando y no tienes tiempo. No tengo tiempo, voy apurado, digamos, voy apurado. Sí. Lo siento, ¿no? Lo siento mucho. Adrià Guiu, vam pensar en ell el primer perquè el coneixem de Lleida, de sortir de festa, i encaixa en el perfil, vamos, niquelao. Perfecte, i a més a lo que anava, que com que no teníem cap tipus d'experiència, nosaltres estàvem una mica atordits en aquest aspecte, no? I necessitàvem algú... Echao pa'lante. Echao pa'lante. Fàcil de tractar també. Fàcil de tractar amb ell, que no fos tampoc un col·lega, perquè si no li hagués faltat aquest punt de serietat, em semblava, però que tampoc fos
un mossèn de primeres, saps? O algú que hagués estat més seriós. Sí, sí. Algú que hi hagués marge de fer el tonto una mica, de... Jo crec que va ser un molt bon pic, Adrià Viu, com a primer. Shout-out per Adrià. Hi haurà un munt de shout-outs aquí. Sí, un munt de shout-outs. I després, com a interessant ja, en plan per cultivar, pues, per aprendre, el segon, Sergio Coy, la veritat que sorprenent, o sigui, el tio domina el tema moltíssim i sempre que un d'aprendre més i a més és que era com una clase amb el profesor enrotllat, ¿sabes? Sí. Sí, la verdad es que la alegría fue, por mi parte, brutal, ¿no? Yo cuando empecé no estábamos trabajando con la NASA, estábamos simplemente demostrando que era posible y fue a mediados de año así cuando la NASA decidió pues meterse y decir, esto lo vamos a construir. Y fue un cambio de decir, guau, esto va en serio. Me va fluir molt, la Ho va veritat. passar com un crio. Shout-out per ell també. Shout-out per Coy. I com a il·lusió així personal, diré el sisè, el del Golfo. A ti, brother, te veo impecable. Sí. Te veo impecable y encima, para el momento en el que estamos de verano tal, un outfit que puede funcionar muy bien. Complementos guay y tal. Complementos nulos. Llevas un anillo y una pulsera del chino, tío. Pues claro, pues se puede... Lo que hay, ¿no? Por eso- Vale, pues los complementos no son guays. No, los complementos no. I tenint la nostra edat, pues, joder, no diré que són referents perquè no són Ronaldinho, saps? Ni Messi, que quan ets crio dius vull ser com ells, no? Però sí que, tio, pues, xapó per ells, no? Que s'han tirat endavant, han obert una empresa, els hi va bé, estan tot en el rotllo vintage i passen una mica de tot el que és Supreme o Zara, inclús que es fast fashion. Estan molt a la seva, però estan molt bé a la seva, en plan, molt centrats i, joder, jo com a consumidor propi, com a consumidor de la seva marca, tenia il·lusió de dir, tio, vull parlar amb aquests xavals perquè realment saben de com va la moguda. Sí, jo bastant també. Jo, mira, com a il·lusió meu, et diria que Dimos, l'episodi 3, Vull passar a fer-te un Genius, no sé si coneixes, sí, no? Un Genius sobre algunes frases que no coneixo el significat o no sé per on van els tiros. Vale. I la primera és una que repeteixes moltes vegades, que és MOE. Vale. Què vol dir la veritat que he MOE? après. Són unes sigles que es diuen molt als Estats Units que vol dir Money over Everything. A la gent li pot semblar menys important, diguéssim, però per mi, que sóc algú que me'l va ensenyar uns col·legues en comú que tenim, que han treballat amb ells, són productors musicals, shout-out per ells també. Shout-out. SA115. Shout-out. Shout-outs i shout-out per Dimos, que és un grande i m'encanta el que fa, va ser un descobriment, una grata sorpresa i em va fer moltíssima il·lusió, perquè per mi era com algú que admires musicalment, jo què sé, és com salvant les distàncies per la fama i per l'accessibilitat i tot, saps? Però és com si et ve de la osa a casa teva a parlar amb tu un rato, saps? O Cruz Cafuné, cabron. Sí, molt boig. Sí. Em va encantar. I luego ja pues, per mantenir l'estructura que teníem com a interessant. Sí. Home, el del mossèn va ser molt interessant. Sí. Que fos tan obert, que no li importés parlar de qualsevol cosa. Sí, que inclús... Que té una visió molt diferent a la que estem acostumats. Clar, no t'esperes que un mossèn... Te parli d'aquests temes que te treu i que t'estegui el sol, a part. Sí. Abans que parlàvem del testimoni, també podíem parlar de l'antitestimoni. Persones que s'han manifestat com persones d'església que han estat antitestimonis. Aquí tenim el tema de molta actualitat, com és la pederàstia, persones que han abusat de menors. Per tant, jo estic una mica amb el papa Francesc, tolerància zero. Sí, està bé. No tinc cap problema en parlar del passat fosc que té l'Església i més que... Bueno, té aquesta filosofia de més que amagar-ho sota l'alfombra, parlem-ne i la manera és mirar com millorar-ho i mirar com fer que no torni a passar. A més, el mossèn va ser el primer el qual vam gravar fora de lo que és l'estudi, Sí. bueno, que l'estudi no us descobreixo res, és casa de... Bueno, és el pis d'estudiants al que estic jo a Lleida. Exacte. I ens va obrir les portes de l'església, tio, i jo conto que li dona vibe i... Ja, te fiques més amb el paper també. Gravar un altre puesto. Quin és el set que més t'ha condit així? Home, el de la fuga a la teva torre. Y tío, este año fue muy top. Si mal no recuerdo, fue el año que jugasteis contra el Girona
Marc Gasol. De Marc Gasol. Eso es, en la semifinal. Bueno, yo siempre digo y pienso que si ese año Marc Gasol no está en el Girona, yo creo que actualmente Lleida seria ACB. Ja. És bastant... Ja, Em va agradar bastant. Estiu. A part, exacte. Sí. Estiu, Li simplement. pega bastant. Episodi 7? Sí, correcte, episodi 7. Episodi 7 és el set aquell és la torre, bueno, li diem torre a Lleida, fora de Lleida no sé si s'entén. La casa de campo. Una casa de campo. Per a la gent de Madrid. Algo així, no tan pijo, però algo així. Sí, I està molt bé. A mi el set del Golfo em va encantar. Sí, També. Además, un cliente se ha puesto a bailar por aquí mientras Sí, compraba. y cantar también. Bueno, cantando se pone a cantar. Bueno, y un chaval se puso a tocar la trompeta, ¿sabes? ¿Qué va? Se ¿Qué va? lo juro. ¿Dónde sacó una trompeta un chaval? Vino con una mochila enorme. Pero venía ya con el plan, ¿no? No, era un chaval, se pasaba un cliente. que venía, bueno, iba a hacer clase. O venía a hacerlas o se iba a hacer. Vale. Y se me pasaba, muy fanático del Golfo, compraba un montón, tal. Los primeros días, eso. Íbamos súper flipados, tal. Digo, brother, ¿qué llevas en la mochila tan grande, tal? Porque parecía que llevaba un bazooka, Claro, ¿sabes? llevaba una mochila súper dura. Pero, sí, encima cuadrada. Y le digo, ¿qué llevas ahí, tal? No, trombó, tal. Y digo, hostia. Digo, va, sácalo, toca un poco algo. Y el chaval no lo dudó, estaba preparado. Estaba preparado para el momento. Ya, Se puso a tocar aquí, pero igual se estuvo 4 minutos tocando. Buah. No era un sample, ¿sabes? No, Sí, la no, canción no, entera. No, se puso gira. Allà la botiga tenen el rotllo vintage, a més la botiga ja està decorada com a... perquè quedi xulo, Sí, saps? sí. Amb la qual era molt fàcil. És una conceptual store, saps? No Sí. sé si pilles el vibe. A nivell d'il·luminació va ser difícil, però bueno, això és més tècnic. I Jo com a... Sí, però... Bueno, i com a... Què em quedava? Salsero? Sí, com a salsero. Potser Dani... Home, buah, és que Dani, Dona bona salsa. Home, les històries que té... El tío se puso chulo. Y dice, ¿qué vas a escoger a...? Todo esto en inglés. Un inglés muy mal hablado porque el turco era tal. ¿Vas a escoger alguna o qué? Y yo, no. Y dice, te repito, hace así y deja una pistola en la mesa. ¿Vas a escoger alguna o no? No lo dijo riendo, evidentemente. Yo estaba flipando en ese momento. Miré a Juan y dije, me cago en Dios. Res a veure amb res que et pugui explicar qualsevol... Són de, jo no hi veig com de pel·lícula, quasi bé. De pel·lícula? Sí, totalment. No, però Los Secretos en Las sense Vegas saber. i aquestes? Totalment, tal qual. totalment. Sí, sí. Jo no he vist res semblant mai. I tio, ara que tenim a Joe aquí, que se m'acurt... potser això ho tallem perquè potser és una merda, però... Joe, quin és el limitat que quan te vaig dir, perquè òbviament jo amb ell li anava dient aquesta setmana sortirà això, o he gravat amb X persona. Quin creus que... O sigui, quin havies pensat abans de veure l'episodi que seria un trunyón i després nosaltres... Quin t'ha sorprès? Exacte, cap a B. Nosaltres te podem rebatir si vols després. Em va sorprendre el del jutge. También te confieso que yo tuve una época universitaria, pero desde que aprobé la oposición no he fumado un canuto. Así de sencillo. Porque me parece personalmente absurdo que yo me fumo un canuto que tengo que comprar a un tío que si lo trinco vendiéndome el canuto le voy a meter 2 años. Sincerament, perquè, jo què sé, en la nostra societat els jutges tu els veus com una persona super respectuosa, Bueno, respectada, no? respectada, També respectuosa. respectuosa també, Però sèria, no? sèria, formal, Sí. i no sé, no m'espera que també fos tan obert, echado pa'lante. Una mica flow el mossèn, no? Sí, També, sí, no més o t'ho esperes, menys però d'aquest és estil. gent que... Perquè dius, clar, aquí tens un senyor, te A parlarà... més, tenint l'edat que tenen, no? Normalment, no sé quan estarà la mitja, però la majoria d'invitats són joves o de la nostra quinta. Bueno, sí, tret del jutge i el mossèn, que per ser jutge i mossèn tampoc són tan grans, el mossèn és sorprenentment jove. Sí, sí. Podria ser molt més gran. Sí. Sí. Però sí, jo coincideixo amb Joe de que, joder, el jutge sorprèn cap a bé, a més, al ser les lleis una cosa que està tan lligada no a l'opinió, però... Subjectivitat, interpretació. Interpretació, m'agrada la definició, no? Clar que sí. Pues sí, sorprèn cap a bé, a més d'una cosa que tenim tan estigmatitzada. Sí. Pum! Paraula que tampoc és... M'agrada la paraula, I no res, i pues, una persona tan propera, no? Sí. Jo conto que, joder, si li dic al meu col·lega, bro, gravo amb un jutge, saps? Dirà, buah, això... Vigila amb el que dius. Vigila amb el que dius, tal, potser te solti massa xapa, paraules que no entens, no sé què... No. Es fa molt rutinari, avorrit, de Sí. parlar sempre de lleis, no sé. Sí, no, cap a bé. I els teus preferits, Joe? Sí. Bueno, jo preferit com a il·lusió és l'Adrià Guiu, bueno, si el vaig disfrutar com un nen petit,
esa fue bueno, digamos, la mayor follada que he hecho yo, la más chula, la que más me ha gustado y he estado más a gusto. Me la gocé ese día. Sí, con 6 días. Llavors, algunos que m'agrada molt també ha sigut el del golfo. Aquí cagamos todos, ¿vale? En el golfo todos cagamos. O sea, todos. Es que hubo un día. Pero es que este chaval cuando caga se pone en toda la tienda. Y el lavabo está arriba. ¿Cómo coño baja el olor del lavabo hasta arriba? Hubo un día, que Estaba enfermo o algo. El chaval se pone enfermo, come mal y tal. que no es verdad. Pero hubo un día, que Fue bestial. Fui a cagar, bajé. Y estaba sentado clientes aquí. y todo por aquí. Ah, no estaba sentado, pero y dijeron, nen, ¿por qué has hecho? ¿Cómo puede ser que huela aquí, tío? ¿Cómo puede ser que esté aquí y huela lo que ha pasado en 15 metros, tío? Tant en l'upgrade de qualitat que van fer i tot, me va semblar fantàstic. A més va vindre ell, allí darrere de la càmera. També estava una mica per allà. Y bueno, también el de Gaps. Los canguros están súper fuertes, Que yo he visto vídeos de canguros y pegándose entre ellos. Sí. Y es una locura. Y cuando te pegan las patas esas que saltan y te dan con la pierna, eso es peor que un caballo, tío. A mi, bueno, Sí. és algo que també me feia gràcia conèixer una mica més, perquè, bueno, se va fer bastant famós per la... Sí, a mi que també em feia molta il·lusió. Sí. Per l'event de Jordi Wild i, bueno, per lo que va fer, perquè crec que molt poca gent s'atreveix a fer el que va fer. Flipes. La gran majoria de gent ho haurà vist, espero. Si no ho heu vist, estic per posar per aquí, El clip per per aquí. algun puesto, el link al clip, perquè és una locura. Sí, no, o sigui, desde luego que lo de Gaps, lo del colze tal, és un animal i a més, o sigui, tio, tu t'imagines un lluitador de MMA, t'imagines una bèstia, i de fet nosaltres que l'hem tingut davant, tio, me doble en pes i en alçades, quasi, a mi, Sí, saps? sí. Però, bro, parles amb ell, nosaltres fora de càmeres o ja la seva professió com a tal, fora del seu hobby que és la MMA, tio, i és un tros de pa de veritat. O sigui, Li vaig dir, no sé si estarà no me'n recordo si era càmera o no, però li vaig dir, tio, o sigui, jo, perquè sóc conscient, perquè t'he vist, agafar un tio més gran que tu, més totxo, i matar-lo, pràcticament. I sé de lo que ets capaç, però no dones el vibe gens. I sí que el veus, que és un tio supergran, superfort, però i alt. Però tu lo veus pel carrer i no diries, este tio és Però lluitador. té una cara de bonachón. sí, no, és Que a més locura, és hi locura. acompanya, o sigui, la seva personalitat i tot, quan parles amb ell, és un tros de pa, no me l'imagino matant una mosca, saps? No... I ho deia ell també, diu, sí, és que jo soc super amorós, super tal, de fet se dedica a, bueno, ja està parlat en podcast, no?, però se dedica a inserció social Sí. o Algo per l'estil, treball sí. social, algo del rotllo. Sí, Però treballa amb gent que li costa o que, saps, amb joves crec que treballa, sí. no sé si eren immigrants o desfavorits o algo del rotllo. Però, però, o sigui, canvia molt la percepció que tenim dels esports de contacte, no?, i sobretot dels lluitadors, Sí. a realment com són les persones més enllà de lo que Que practiquen, no no? és gent enfadada Exacte. i que necessiti per a Exacte, vamos. No se necessita en sèrie. Ma mare, vamos, ma mare segurament pensaria, què fas fent-li una entrevista amb algú d'aquesta calanya, saps? Sí. Mare, templa't, saps? O sigui, Sí, al el final tio, no són joder, maleantes, saps? I després, sí, el veig per la disco, a veure si amb una mica de sort se convida, ni que sigui un xupito mateix, no? Però abans de tancar el tema recap de la temporada i cloenda, tant nous com jo, us volíem agrair a tots els que esteu veient el podcast, a tots els que heu participat en ells, tant a Jou per aportar les seves opinions des de fora, sempre constructives, per donar-nos el link amb l'Adam, que ens ha ajudat molt, a tot el coneixement que ens ha donat Dani, qualsevol cosa, tots aquests que heu aportat, ni que sigui... I inclús gent que ens ha donat idees que al final no hem acabat fent, Exacte, potser. sí. També gràcies perquè es valora i són idees que per X o per Y no les hem acabat fent, però s'agraeix que hi hagi la intenció, que és el que compta. Dit això, Anem a sopar, que ens veiem dintre de res, que a les 9 i ens queden menys de 5 minuts, ¿vale? No res, anem a sopar i ens veiem d'aquí una estona. Adéu. Vagi bé.